Tota la Bíblia ens parla de Jesucrist, i especialment el Nou Testament. El seu cor són els 4 evangelis que ens apropen a Jesús, el Fill de Déu, nascut de Maria i enviat per Déu Pare en la plenitud dels temps. Ell és el Messies d'Israel, Senyor i Salvador de tots els pobles. Els evangelis són relats ordenats de les paraules i les obres de Jesús. Fan referència a la seva terra i a la societat del seu temps amb el detall i la precisió d'un bon historiador que narra una història verdadera. Sant Lluc va ser l'autor humà d'un dels evangelis i dels Fets dels Apòstols. Era una persona culta i metge de professió. Va ser deixeble de Sant Pau i el va acompanyar en 2 dels seus viatges missioners. Va escriure el seu evangeli en la dècada dels anys 70, uns 40 anys després de la mort i la resurrecció de Jesús, i tot i que no el va conèixer personalment, va conviure amb els apòstols i altres testimonis directes de la seva vida i de la seva predicació. El seu propòsit, quan va redactar l'Evangeli, era mostrar a les comunitats cristianes no jueves que la bona nova de Jesús està destinada a tots els pobles. Va saber reflectir, en les paraules i les obres de Jesús, la infinita misericòrdia de Déu i com considerava i tractava les dones com a iguals en dignitat als homes, a diferència de la mentalitat de la seva època. Sant Lluc es proposa narrar amb rigor i veracitat la vida i les paraules de Jesús.